Pública de Resistència Veïnal, de Cures i d'Acció Directa. Davant la sentència de Manresa, la de Marchena, l'auge del feixisme, la brutalitat policial, el col·lapse ecològic i la marginalització de la vida, no confiem ni confiarem en la classe política. Només l'organització de base farà possible el rescat democràtic que la fallida de les institucions requereix. Però no ho podem fer soles. Per això, fem una crida a tothom que comparteixi les següents urgències a empoderar-se amb nosaltres. Exercici del dret a l'autodeterminació. Retipificar els delictes d'abús i violació. Dimissió de Buch, dissolució Primo Arro i creació d'una auditoria independent. Aturar deportacions i alliberar les detingudes. Derogació de les lleis Mordassa i Aragonès. Aquestes urgències han de ser només l'inici d'un projecte regenerador, constituït per una majoria de minories, que emancipi tots els cossos sexuats, racialitzats, precaritzats, criminalitzats, amb diversitat funcional o que són víctimes de qualsevol opressió. A les nostres representants, obeïu al poble. Al poble, tornem a les places. La nostra demanda, revolta social. Aquesta nit, a partir de les 6 de la matinada, les forces d'ocupació han trencat el nostre descans, identificant a 117 de les acampades per intentar coaccionar-nos. Davant la nostra calma, hem viscut nous episodis d'abús de poder, comentaris masclistes i homòfobs. Cap a companyes i en cap moment hem estat informades d'entrada del motiu d'aquestes identificacions. Passades les eleccions i conscients tant de la instrumentalització política d'aquest espai com de la creixent repressió als nostres carrers, patim per un imminent desallotjament violent. Les joves ens sentim desemparades i fem una crida a tothom que comparteixi aquesta lluita a empoderar-se amb nosaltres.